Què, ja has tornat a anar a la finca d'Eduard? Ai, animador, company, me petarà el cap. Ja t'ho vaig dir que no anessis allí, que ells foten coses rares, m'entens? Em tiro ja, ho saps? Jo vaig anar un dia, també vaig anar a la vega, m'entens? Ves a la merda, home. Vale, molt mal, home, va. Em fa mala gola d'estar aquí d'est aire. Aquesta gent tenen tots els focos per plegar i tot el caliu per arreplegar els cables i tot. Ja no vaig, home, ja no vaig. Faguem-me-lo pesant, va, que no m'ho tornaran aquí de la prova. Ja vaig a així, collons. Hem tornat a agafar els Mossos en la prova del perillo dels collons. Que no hi ha dret, home, xai. Que arribes a casa i no pugues volar mai tranquil perquè ens un demà de matí van per les rotondes i en el perillo dels collons, xai. Ara que els va parir. Xai, que has pitjat el tanque altra vegada? Home, company, hem entrat a la rotonda i mos hem anat de cara al bordillo, m'entens? Jo què sé, els tanques no s'agafen, m'entens o no? Jo què sé, no et digui de mi. Anem tres, eh? Pues que ho pagui ton pare. Allà havia d'esperar, Lu. Quan han passat en la nave i ho has dut tot... Ja, pastrat, la nave sense seguro, ja. Sense l'ITV i sols una empastrada. Sí, m'entens? Que no entén l'esquerra. Entens? Vindrà ajuda i mos calor. Entén l'esquerra sense mirar, puta. Aixecat, Lu. Que tenim cana a la meva clínica, home. Que et curiguin la xapalla de la cara. Que t'han marcat tota la cara. Ai, allí m'has esperat, company. Jo. Ja volà, ja volà. Lu. Va, anem on, home, va, que em diran pesat al final, va. Aixec, això ja s'ha acabat, farà, colla, va. Va, que no m'ho llogaran més, ja. No m'ho llogaran més, ja. Va, que tinc la nave mal aparcada i no m'ho giran. No m'ho giran. M'han dit, quan guanya festes, tornarà a punxar Carlitos. No plores, home. No plores, home. Tu, va, aixeca't, home. Va, que això s'ha acabat ja, home, jo me'n vinc de pagar com a hòstia. És hora de plegar ja i aquí fa este vent i esta merda, hòstia, i aixecat ja, home. Per favor. Tu, si no hables res, adiau i... Lucas, jo no sóc ton pare, m'entens? Ta mare era una fresca. La més puta de tota la galàxia. Així que no em vinguésseu contant històries i demanant... No aprendre pel cul tu i hola. Cabrón de la... Aïllat a cagar i m'he trobat altra vegada sense paper de vàter. Me cago en l'hòstia. Sempre la mateixa història. Fills de puta, la mare que us va parir sempre la puta història del paper de vàter. Canvieu-lo al puto paper de vàter ja. Collons, la mare, us va parir. A veure, expliqueu-me què ha passat. Jo passo. Mos hem gastat tots els diners de les màquines jugant a triples. Haureu tret alguna cosa, no? Jo sóc de la cava, no de Sant Jaume, primo. A qui vols que em carregui, als xinos o als moros? Carrega-te les dos, iaio. Fas pudor. ¡Procumple de Roma! A veure, jo aquí tenia un gram de queta. A veure, aquí de tots m'ha tocat la puta queta. Torneu-me la puta queta, ja que aquí tenia un gram de queta. Ja, bones. Mos fotran pel cul pel teu.